Bona tarda a tothom, benvinguts. Aquesta és la primera trobada d'un projecte, un projecte editorial que portem endavant el Josep Pich i jo mateix, que és sobre una reflexió sobre la Unió Europea des de Catalunya. Aquesta és la primera trobada del projecte. Aleshores, m'heu de permetre cinc minuts per donar cinc cèntims del projecte als membres del projecte que són aquí, perquè és una oportunitat de tenir-nos al davant i d'explicar algunes cosetes. La primera d'elles és que aquest és un projecte editorial que acabarà fent un llibre i la idea és que aquest llibre s'acabi definitivament als finals d'enguany. Bàsicament sorgeix aquest projecte d'una visió compartida per part del Josep i jo de que hi havia molta confusió en temes europeus a Catalunya en aquest moment i a Europa en general, la qualitat dels debats públics, no dels debats entre especialistes, sinó dels debats públics, això que de l'opinió pública eren de baixa qualitat i que podríem, d'alguna manera, ajudar a fer entendre millor què és la Unió Europea, què fa la Unió Europea i quina importància té la Unió Europea avui en dia per tots nosaltres. Aquest és un llibre que va adreçat directament a un públic que és interessat per un especialista. Això vol dir que aquest és un element fonamental d'aquest projecte, és que és un projecte de divulgació, no és un projecte en el qual arribareu a la càtedra, no vindrà per aquest projecte, per aquesta contribució, sinó que fonamentalment és un deure cívic, que és el que plantegem, d'alguna manera fer una cosa que sigui atractiva, legible per part de tots. Aquest és un text en castellà, el llibre serà publicat en castellà. Aleshores, nosaltres tenim intenció d'oferir aquest llibre, i sigui Aliança Editorial, principalment, sinó a Crítica. Per fer això, el que necessitem és enllestir completament el que és el projecte del llibre i això necessitem, els editors, necessitem per part de tots els membres de l'equip, el que és això, un correu en el qual envieu el que és la proposta del títol provisional del capítol, el nom de l'autor tal com ho voleu en la publicació, 20 línies del que és la trajectòria professional, perquè això després ho oferirem a l'editorial i cal especificar qui és cadascú dels membres de l'equip, també un abstract homogeni d'unes 20 línies i tot això s'ha de fer en castellà per l'Aliança o per Crítica. Després, el llibre tindrà com a màxim 14 capítols, aquests 14 capítols són per 14 autors diferents, tindrem un total de 100.000 paraules, això vol dir que el màxim és al voltant de 8.000 paraules per capítol, això hauria de ser, hi ha algun que podria tenir menys, altre que podria tenir més, però hauria de ser al voltant de 8.000 paraules. Les normes editorials ja les van enviar en un cert moment, qui necessiti les normes editorials que les demani, el que sí que demanem és que respecteu les normes editorials perquè això simplifica molt la tasca. La data d'entrega ja sabeu que és el 7 de setembre del 2018, a partir d'aleshores tothom rebrà tots els capítols, els rem tots en una base de dades perquè tothom ho pugui llegir, també perquè això ajuda també a l'hora de la revisió dels capítols de poder fer referències croades. Nosaltres ens comprometem a fer la revisió immediatament, per tant setembre o octubre per fer les revisions, la re-revisió per part dels autors tindrà entre octubre i novembre. Podíem pensar a tenir una nova trobada ja de discussió de qüestions molt específiques al voltant de mitjans de novembre del 2018 i la data de finalització del projecte inevitablement és el 21 de desembre del 2018. No podem anar més enllà. Aquesta és la primera estructura que té el projecte. En aquesta estructura tenim tres capítols que tenim pendents. Són capítols que encara no tenim els autors o les autores confirmades. Una primera és una reflexió sobre què significa Europa avui en dia. Una segona que té a veure amb l'ordre jurídic europeu, la importància de l'ordre jurídic europeu. I una tercera que té a veure amb l'impacte de la crisi econòmica i de la crisi de la zona euro en tot allò que és la percepció de la Unió Europea avui en dia. Aquests són tres capítols que estan pendents. Si ens podeu ajudar a trobar persones adients, ens ho agrairem.
De totes les... Aquí estan tots els autors, a l'excepció de Javier Arregui, que no ha pogut venir. Tots aquests autors que estan, perdó, tots aquests autors que estan destacats, tots són de la Universitat Pompeu Fabra. Tots són col·legues de la Universitat Pompeu Fabra. I això podria fer que les reflexions aquestes fossin reflexions urgents des de la Universitat Pompeu Fabra, perquè tots, pràcticament tots, són col·legues de la Pompeu Fabra. I això té una raó molt senzilla, ho hem fet així per dues raons. La primera és perquè tenim prou capital humà a la Pompeu Fabra per poder fer un llibre de la qualitat que volem fer, punt número 1. Punt número 2, també ens facilita molt la tasca de discussió amb els autors dels temes del llibre. Després n'hi ha essències justificades, que són la de Víctor Gavín, Javier Arregui, Jordi Guixé i Caterina García, que no han pogut venir, però el Jordi Guixé, tenim aquí Martí Grau que farà el capítol, però ja no tenim problema. Víctor Gavín, Javier Arregui i Caterina García, tots ells ens han enviat el que era una part del seu, les qüestions que podríem discutir avui en dia. Ara, passem directament a les presentacions. Aleshores, el que farem serà unes presentacions que espero que siguin breus, sisplau, no més de 2 minuts, perquè si no, no sortirem aquí tota la nit, perquè són 8 persones per fer això. I aleshores, el que es tracta fonamentalment és de presentar als membres del projecte i al públic, presentar quines són les idees fonamentals que d'alguna manera articularan el que és el capítol del llibre. De manera que tothom tingui al cap el que l'altra gent està fent. De manera que ja podem fer sinergies entre tots nosaltres. I ara m'agradaria fer la presentació d'aquesta manera. Primer comencem per les vessanes més històriques i seguim a continuació. Per tant, té la paraula Josep Pic. Si em passarà el ratolí. Passo el ratolí? Sí, tal qual. O seus aquí. Sí, o seus allà. Josep, tens 10 minuts. Com que tinc poc temps, he portat un PowerPoint. Vaig anar a una presentació a Madrid on precisament un professor deia que havia anat a Saragossa i allà el Videll li havia dit: "Usted, professor, viene a explicar-nos algo o a mostrar-nos un PowerPoint?" I li van riure molt la gràcia, però jo és que soc més d'en Burke, que defensa allò de que una imatge val més que mil paraules. Com ha explicat el meu col·lega Fernando Guirao, és un projecte compartit, però ell, com a catedràtic Jean Monnet, entenc que té una visió de la Unió Europea molt més ampla que la que pugui ser la meva, que és la d'un historiador. Per tant, a mi el que em generava una motivació per impulsar aquestes jornades és que quan jo mirava la premsa de l'època de Barcelona de Madrid, que s'estava creant la Unió Europea, per exemple Barcelona Destino, doncs es veia un interès per allò que s'estava creant. Per exemple, Destino es parlava de SPAC com campió del Mercado Común, o es parlava del Mercado Común quan encara no existia, o el que deia Konrad Adenauer, o parece que ahora va en serio, d'un tal José Pla, és a dir, en Josep Pla, i en síntesi deia: "En una palabra, la integración de Europa está en marcha. Se hubiera podido empezar por una pomposa declaración de principios. Se ha preferido empezar con hechos, seriando las cuestiones y resolviéndolas en la práctica. No es quizá un mal sistema. Europa, atomismo, muerte política, un gran experimento histórico, Francia ante el año cero de la pequeña Europa, la capital d'Europa". Ara, on realment interessa això d'Europa és precisament a la revista Mundo. Això no és Barcelona, això és Madrid. I Mundo és una publicació rellevant. De fet, és una família del franquisme, no diria jo que és tot el franquisme, però la seva redacció és una redacció potent. Aquest senyor gairebé no hi ha imatges, però aquest senyor és el creador d'EFE. El creador d'EFE és el creador de Mundo, i quan finalment el fan fora de Mundo, d'EFE, es queda en Mundo. I segurament el pilar del règim que els donava suport era un antic redactor que es deia Luis Carrero Blanco. Per tant, això vol dir una rellevància molt important, i els qui escrivien eren intel·lectuals franquistes de molta rellevància. Per tant, no és la visió del franquisme, però sí que és una visió rellevant del que el franquisme pensava de política exterior i d'economia. Què es coneix de la revista Mundo? Doncs hi ha un article de la professora Algora Weber,
i després hi ha una història de l'Agència EFE i posteriorment en el grup del qual som membre doncs l'hem estudiat una mica, vam estudiar una mica la visió que tenien del comunisme a la Segona Guerra Mundial. Amb el col·lega Martín Corrales vaig fer un capítol en aquest llibre d'Espanya frente a la independència de Marruecos, n'hi haurà un altre en Espanya frente a la independència d'Argèlia, i mentre feia aquests treballs doncs em anava trobant Europa, fins al punt que durant més d'un any tindran una secció que es dirà Europa. I per ell serà una notícia molt rellevant, li dedicaran moltíssimes pàgines. Europa camina firmemente hacia su unidad, tres realidades, mercado común, zona de libre cambio, Euratom... Ah, els seus referents, Itàlia i Alemanya, curiosament les potències que van perdre la Segona Guerra Mundial, i un podia portar-se la idea de si Itàlia i Alemanya hi són, per què nosaltres no hi acabem estant, com Itàlia, no? Vull dir, s'estan desenvolupant molt... I al Fernando li agrada molt aquest mapa, segur que és un xurro, però és allò, la nova Europa, la petita Europa i la EU està en Espanya. No? Ara, a mi m'agrada més aquest mapa, és a dir, agafen els grans imperis que hi ha hagut a Europa, Carlemagne, Carles V, Napoleó, Hitler i el mercat comú. És allò, i dius, bé, està bé. L'Alemanya occidental en l'Europa del VI, la unificació d'Europa, una nova superpotència frente a los colosos, cuando se recupere a los países sovietizados, Europa será la potencia más fuerte del globo, mercado europeo y Euratom, un sistema mundial con prolongación ultramarina, la cooperación europeísta puede sobreponerse a los viejos antagonismos, perquè, clar, el 1956 els estats europeus encara controlaven mitja Àfrica. Per tant, el mercat comú era el mercat comú més el mercat secundari africà. Europa, tercer interlocutor, estem a la Guerra Freda i és allò, hi ha dos blocs, el nord-americà i el soviètic, i Europa pot ser un tercer interlocutor perquè se sentien que els nord-americans prescindien una mica d'ells i era allò que avances hacia la unitat d'Europa, aquí encara no existia, una victòria europea en el context de la Guerra Freda, avança la integració econòmica europea, i aquesta estadística em va semblar molt divertida. En una encuesta se ha preguntado en distintos países si el mercado común europeo será bueno o malo para cada uno de ellos. Si es fixa en Inglaterra, que de fet és el Regne Unit, dona un 39%, però França un 34%. És a dir, 5 punts més a Anglaterra que a França. O només 2 punts menys que a Alemanya. I curiosament els més europeistes són Àustria, Itàlia i Dinamarca. Llavors, les comparacions entre blocs, Europa Occidental, Estats Units, Unió Soviètica, primacia política d'Europa, i una altra vegada, 1958, entren en vigor el mercado común europeo y l'Euratom, un factor decisivo para asegurar la paz en el mundo. Bloques en vez de naciones, divertit que els franquistes parlin de bloques en vez de naciones, la voluntat d'Europa, el mundo libre necesita mayor interdependencia, hay que abandonar los estrechos conceptos del nacionalismo. Torno a repetir, això és una revista del franquisme, als anys 50. La capital de la pequeña Europa, en busca d'una capital europea, es plantegen si crearan una ciutat de nueva planta que es diu, s'hauria de dir Europville. No és tan ximpleria, és l'època que estan creant Basilea a Brasil. Sud-amèrica i el mercado comú europeo, el mercado comú europeo en motivo de ondas preocupaciones, recuperació europea en busca de l'harmonia econòmica, perquè al principi Anglaterra està, o el Regne Unit està posat en això, en aquest moment és quan per una banda es crea el mercat comú i per una altra banda es crea el que anomenaran l'Europa de los Siete, però sempre en el context de la Guerra Freda. Comienza el mercado común, el primer organigrama del mercat comú, els protagonistes del mercat comú, una Anglaterra que hi és però no hi és, i la convertibilitat monetària europea, la creciente rivalitat anglo-germana pone en peligro la unitat occidental, la premsa britànica arrecia sus ataques contra un discurso del canciller Adenauer, Alemanya desplaza a Anglaterra del segundo puesto como potencia económica mundial, i aquí el conservador Macmillan, que està enfrontat amb els seus aliats i que no podrà fer res contra Khrushchev. Un Khrushchev que és vist com un piròman amb la crisi de Berlín. I com poden veure,
Una mica la visió, la fotografia és dolenta, però la idea que tenen a l'Espanya franquista del que ha de ser la Unió Europea és que l'Alemanya, Romy Schneider, té un nòvio francès, que és l'Alain Delon. I clar, si els alemanys es casen amb els francesos, ja està, ja hem solucionat, ja hem solucionat la crisi europea. I dediquen molts articles a explicar, doncs, per exemple, que les aerolínies europees poden fer tranquil·lament la competència a les nord-americanes i a les soviètiques. Els orígens de la CEE, la CECA, i aquí comença a sortir en Jean Monnet. I això és un acudit nord-americà, és a dir, el comerç europeu no es movia perquè estaven els uns enfrontats amb els altres, es fiquen tots d'acord i el comerç europeu va com un tret. I això em va fer molta gràcia. Euro por todas partes. No estan parlant de la moneda, eh? Estan dient que estan creant molts organismes que comencen per euro. I vaig trobar aquesta caricatura, que potser no serà molt expressiva, però que em sembla significativa. La petita Europa del 6 hi ha molta activitat i a Espanya només hi ha un soldat i un torero. Gairebé el mateix que hi ha a Àfrica. És allò... I això ho estan fent els franquistes. És sorprenent. Una mica la visió del món, és a dir, dos blocs molt forts, que són els nord-americans i els soviètics, i els principals dirigents europeus, que són allò petitets. I aquesta caricatura jo la trobo molt bona, vull dir, a mi em sembla que hi hauria de sortir, és a dir, tenen molt clar que el projecte europeu és la unió de la França de Gaulle i l'Alemanya de Adenauer, i aquí fan conya que en Pierre Laval, que va ser un col·laboracionista amb els nazis, va ser un avançat, pobre amigo, se anticipó a su tiempo. Clar, estem en la Guerra Freda, però es troben els soviètics que el Mao comença a anar pel seu compte, i que de Gaulle a Adenauer també van pel seu compte. Com diu l'acudit, si hay algo que le ponga a uno más furioso que sus enemigos, señor Eisenhower, son sus aliados. Bé, es va consolidant, i allò una mica les dues Europes, és a dir, el Regne Unit crea el seu propi bloc, l'Europa del 7, perquè no li acaba d'agradar l'Europa que han creat, perquè uns volen crear una integració europea i els altres només volen una àrea de lliure comerç. Llavors van afegint informació, també dels impostos, quants impostos directes i quants impostos indirectes, van recordant les colònies que tenen a Àfrica, i això és una mica la meva part, des d'aquests orígens, al principi de tot plegat, i després la idea del llibre, és a dir, això és una caricatura publicada a Alemanya el 2008, quan els Estats Units reconeix Kosovo i la Unió Europea es troba petites nacionalitats europees que volen el seu reconeixement. En aquest cas en surt una d'Hispània, d'espanyola, és la que fica bascos. El 2008 el problema eren els bascos a nivell internacional. Jo penso que la visió d'Europa comença a canviar amb la crisi econòmica, això és del 2012, quan les polítiques d'austeritat fan que, com a mínim aquí, la missió d'Europa comenci a canviar. Que es vegi a Alemanya, l'Alemanya de Merkel, amb la factura del rescat, i que la Unió Europea no es vegi ja com el futur on s'ha d'anar, sinó com una Unió Europea que literalment se'ns està menjant, no sé si amb patates, i comença el procés. Vull dir, un procés, primer amb un, podríem anomenar, pensament màgic. Tothom guanyarà, tothom serà feliç, ens integrarem a la Unió Europea, després hem vist que tot era més complicat. I comença les crítiques a la Unió Europea, una Unió Europea que ja no és tan maca, que ja és una Europa que mercadeja, que no respon als interessos del ciutadà. I què dir a les polítiques migratòries, que suposo que se'n parlaran més, d'allò d'una Unió Europea insolidària, que no acull els refugiats... I en aquest context arriba el Brexit, que també ens en parlaran, i com diu aquest acudit d'en Ferreres, Gibraltar no se negocia, el 99% de los gibraltareños lo dejaron claro en un referéndum. I el camarer Rajoy li diu a la conserge, a la mestressa Merkel de l'Hotel Europa, dígale que los referéndums están prohibidos, senyora Merkel. Moltes gràcies. Bona tarda.
Jo presentaré la part dedicada a com s'explica la història de la Unió Europea, entre història i memòria, és el títol que de moment hem donat, i com ja ha estat dit, presento aquestes idees preliminars no només en nom meu, sinó també en nom d'en Jordi Guixé, que és el director de l'Observatori Europeu de Memòries, que escriurà aquest capítol conjuntament amb mi. Jo, per la meva banda, des del 2011 treballo a la Casa de la Història Europea, que ha obert les portes aquest any passat, el mes de maig, i per ara, doncs, com comentàvem, i per sorpresa dels propis que hem treballat en l'equip d'historiadors, està tenint un èxit. Jo crec, jo sempre li deia a en Fernando, quan estava durant aquests anys treballant, vaig ser escèptic fins al dia mateix que vam obrir, però per sorpresa de tots els que hem estat implicats, no ha estat així. Jo ho diré si cas una miqueta al final, però crec que es deu molt al moment, a la conjuntura, no estan en els mèrits intrínsecs del projecte, perquè sempre pensàvem, bueno, fem el que fem, en un terreny com la història ens criticaran, però a base de bé per tots cantons. Per tant, doncs, la qüestió és intentar-ho fer el millor possible, però no esperar que no hi hauran crítiques o que no hi hauran. Però la veritat és que ens ha sorprès en aquest sentit. Després diré, d'alguna manera, quin és aquest context que jo crec que explica tot això. Primer punt que volia comentar, història de la Unió Europea. Bé, jo crec que no descobreixo res si dic que, de moment, la història de la Unió Europea no s'ha sabut fer arribar fins al gran públic. I per tant diríem que no s'ha fet la pel·lícula, i aquí parlo, no, clarament transcendeixo, doncs, l'àmbit, doncs, professional dels historiadors, acadèmic i això, sinó de quina manera, doncs, aquest àmbit de la recerca, del coneixement, doncs, arriba o no arriba al gran públic. No ha arribat i és una tasca difícil. Jo intueixo, per apuntar, doncs, una de les idees que crec que aniran en el capítol, intueixo que això podria passar per explicar no només, doncs, les institucions, que és una cosa, doncs, és realment feixuc, doncs, poder seduir un personal així molt ampli, és a dir, parlant del procés de codecisió, etc., sinó que passa per incorporar, doncs, la història de l'activisme europeu, pro-europeu. Hi ha imatges, aquí podríem ser, doncs, algunes imatges que ens mostra en Josep Pic, imatges que realment són frapants en el bon sentit, de veure, doncs, senyores als anys 50, totes ben vestidetes, amb pancartes amb el retrat de Jean Monnet, passejant pels carrers, doncs, dient, doncs, visca l'Europa Unida, endavant, etc. No? Són coses que avui en dia no, és que ni ens plantegem, que hi hagi hagut moments així, o per exemple als anys 70, doncs, manifestants, volem la moneda única davant dels edificis de... El mercat únic, bé, el mercat únic, però després ja als anys 70 ja, doncs, la demanant la moneda única també, amb grans pancartes. Vull dir que són coses que, ostres, en aquells moments, doncs, quins temes realment eren els que motivaven, doncs, aquest activisme, que avui en dia ens semblen totalment prosaics, diríem. Això és una mica el que hem intentat fer, doncs, a la Casa de la Història Europea. El Parlament Europeu també hi ha altres iniciatives que en un sentit similar, com és el Parlamentarium, que és un centre de visitants del Parlament Europeu, però que al final acaba sent un museu en ell mateix, també, molt més centrat en el Parlament i en el parlamentarisme. Com a detall, per exemple, doncs, hi ha tot el lobby del Parlamentarium, hi ha tot un passadís llarg, que hi ha tot de banderoles amb precedents del parlamentarisme, i hi ha una de les Corts Catalanes, com per casualitat, del segle, doncs, de Jaume I presidint les Corts Catalanes. Bé, vull dir que està centrat en, més concretament, en el parlamentarisme. Després, per exemple, una altra de les coses, per posar alguns exemples d'aquests intents que anem fent, doncs, per canviar una mica, doncs, el tarannà de la història, de com es pot explicar la història de la Unió Europea. Jo ara personalment estic implicat amb la reforma de la casa de Jean Monnet a Rougerie, al costat de París, casa on va viure durant més de 40 anys, que també és adquirida pel Parlament Europeu i, doncs, que té una exposició que, doncs, ja, diguéssim, està una mica velleta, diguéssim, i ara es tracta, doncs,
doncs, introduir elements audiovisuals, etc. I tot això doncs, ho fem doncs, d'alguna manera intentar-nos apropar aquesta idea de finalment aconseguir la pel·lícula, no? Diríem, doncs, la tensió narrativa doncs, que pugui fer que la gent s'hi senti identificada i no només informada, sinó fins a un cert punt doncs, interpel·lada doncs, i no diria ja emocionada, perquè, però vull dir que entrin amb el relat. Com deia, jo penso que és un moment relativament propici en el sentit, per tot aquest tipus d'experiments, en el sentit de que jo, i és una constatació que personal del mes de maig de l'any passat, quan vam inaugurar, i, ostres, aquí resulta que no, a part del govern polonès, això també ho dèiem, la resta d'àmbits així que ens haguéssim pogut tirar a sobre, doncs no ho han fet i ens preguntàvem per què. I jo crec que bé, era just després de les eleccions a França, l'efecte Macron va tenir un cert efecte contagi, en aquell moment, ara ja l'efecte Macron en podríem parlar, però en aquell moment jo crec que sí que hi va haver una mena de posar l'europeisme en primer pla, almenys durant unes setmanes, durant uns mesos, després evidentment el fenomen Trump i després el Brexit, o sigui, tot per resumir, doncs una sensació de setge a la qual la gent va reaccionar i per primera vegada, jo crec que molt de temps, la gent acceptava de bon grat, diguéssim, que se'ls expliqués, diguéssim, què és Europa i per què serveix Europa i per què val la pena doncs, continuar empenyent Europa. Deixem-ho així de moment. Segon punt que volia plantejar. Bé, jo crec que per parlar de la història de la Unió Europea hem de fer referència a tendències en les percepcions històriques actuals de més àmplia volada. I jo crec que la principal i el que està condicionant molt tot és una certa dinàmica, diguéssim, de discurs est-oest, amb la qual s'imposa una unicitat en el terreny de la memòria. Quan dic s'imposa, vull dir que els actors institucionals són de manera creixent permeables a aquest discurs que veu pràcticament l'equiparació del nazisme i de l'estalinisme com l'eix cardinal de com hem d'entendre la història. Hi ha hagut unes resistències, sobretot, per exemple, jo penso que bueno, després en podrem parlar, però, per exemple, Alemanya, lògicament, ha tingut molta resistència a aquest tipus de discurs, de dir, a veure, no podem equiparar més que res doncs, els temes de la responsabilitat amb el nazisme, doncs no s'ha acceptat fins ara que l'estalinisme doncs, pogués, i per tant, Alemanya, però penso que s'està d'alguna manera, deixeu-m'ho dir així, s'està baixant la guàrdia en el sentit que la pressió, sobretot d'Europa central i de l'est, en aquest sentit, és molt gran i, per tant, hi ha un estat d'opinió que va avançant en aquest sentit, de dir, equiparar nivells de criminalitat, diguéssim, però també equiparar doncs, les bases ideològiques d'un i de l'altre. I qui diu estalinisme, i aquesta és part del perill, jo penso, de seguida es diu comunisme, quan ningú mira o quan ningú escolta, diguéssim, o quan escolten només els que convé. Vull dir que, i per tant, això quin efecte té diguéssim, al sud o a casa nostra o en altres latituds? Bé, té el sud, doncs, té l'efecte doncs, que, per exemple, la història del franquisme doncs, és absolutament una nota a peu de pàgina en el context aquest del discurs europeu que s'està imposant. A la casa de la història també hem intentat doncs, donar-li la volta una mica a aquest estat de coses, però és una de les realitats amb què s'ha de tractar. El que hem intentat fer doncs, també és mostrar doncs, les interrelacions entre aquestes dimensions com un mosaic europeu, sobretot a l'època del període d'entreguerres, de degradació progressiva de la democràcia parlamentària. No tant dir, doncs, aquí teniu França, aquí teniu Alemanya i aquí teniu Itàlia, i després de la resta no en parlem i tirem cap endavant. No, veure realment els diferents nivells, diguéssim, de degradació de la vida, de les llibertats, etc., amb diferents graus, evidentment, de responsabilitat, de desastre, però assumir netament una perspectiva europea també en aquest sentit. Com es produeix un cert desvetllament del sud davant d'aquests... Jo penso que sobretot arrel doncs, al principi de la dècada, doncs, amb el moviment dels indignados, el 15M, tot això, hi va haver una certa reacció de dir, bueno, doncs el sud també té coses a dir, jo ara no m'extendré perquè m'aniria fora de temps, però
com va passar també amb la primavera ara, però diguéssim, més al sud del Mediterrani, ningú sap ben bé què ha passat, diguéssim, amb tot això, amb aquesta reacció del sud, i també historiogràfica, no em puc extendre, però vull dir que jo crec que va tenir també una certa traducció historiogràfica, acompanyada també d'una acusació, doncs, d'una certa historiografia del nord, doncs, que assenyala les ineficàcies o les ineficiències del sud en el terreny institucional, econòmic, però que ja vindrien de l'època moderna. O sigui que en aquesta dècada es produeix aquesta mena de dicotomia. Ja vaig acabant i el quart punt és Catalunya, en tot això. Jo penso que una de les conseqüències, per exemple, en aquesta incomprensió, quan s'assenyalen les ineficiències institucionals, econòmiques, és no entendre, per exemple, doncs, avui en dia, i parlo des d'Europa, doncs, com pot ser doncs, que Catalunya, doncs, per exemple, diríem el recorregut cap a la modernitat, diguéssim, de la història catalana, i parlo de història moderna, parlo del segle XVII, etc. Evidentment, tot això, les realitats avui subestatals no formen part de l'imaginari històric europeu, i això és un problema perquè no s'entenen, per exemple, doncs, les transformacions de la sobirania. I, per tant, o tot és en funció de com entenem la sobirania avui i ho fem retractiu, o no existeix. I això, per tant, penso que és un dels problemes que hi ha, si ens fixem, diguéssim, en l'anàlisi de la premodernitat, i si ens situem en la postmodernitat, i aquest ja és el meu darrer punt, també tenim un altre problema, i aquest vist des de casa nostra. Jo interpreto que, en part, la crisi i la situació actual amb el context històric, la situació a Catalunya, s'entén també, un es pregunta doncs, quina és la causa, doncs, la crisi econòmica, això des d'Europa, doncs, clar, hi ha crisi econòmica, doncs els catalans volen anar cap a independència, o encara més senzill, un reflex mimètic del Brexit, això està a l'ordre del dia, a Europa, diguéssim, no? Brexit, Catalunya, la mateixa cosa, cosa així. Per tant, jo crec que el que hi ha hagut, sobretot, és a Catalunya un desencís, un cert desencís de cara a Europa, en el sentit de que Europa també és una de les causes, evidentment, d'entre moltes, però a ulls de molts catalans, Europa no ha fet bona la seva promesa, mantinguda fins al 2010 o així, d'una Europa multinivell i d'una Europa d'una comissió, ja diguéssim, sobretot la gent que entén una miqueta més doncs, dels repartiments institucionals, d'una comissió que s'havia compromès, diguéssim, activament aleshores a un cert buidament de la sobirania estatal per sota i per sobre, i que hi havia aquesta aliança, aquesta triangulació que funcionava i que Catalunya realment, parlo així a nivell col·lectiu, potser hauríem de filar més prim, però que Catalunya realment hi havia cregut i havia pensat que hi havia molt de recorregut amb això. I de cop i volta, el 2010, a partir del 2010, aquesta dècada, tot això a nivell europeu, a nivell de les institucions europees, s'esvaeix. Aquest discurs ja no funciona a Europa. I per tant hi ha una reestatalització i també és una reestatalització del discurs en el qual, diguéssim, clarament Catalunya ha perdut els seus referents també en aquest àmbit. Ja ho deixo aquí, ens deixem molts detalls però no puc anar més enllà. Gràcies. Gràcies. El següent era la llista, em pots posar la llista de... Sílvia. Després farem un torn de comentaris, de preguntes i de tot. Per acabar, per la formació? Sí, sí. Dintre d'una hora, per la que faci, no? Sí, sí. Sí, fem... Jo no sé si podré quedar. Bueno, si hi ha alguna cosa que es pot aclarar, és clar. Bé, moltes gràcies. Jo intentaré ser el més breu possible per deixar més espai a les preguntes, però evidentment he de fer un agraïment, que és que aquests dos que tinc aquí al costat m'haguessin contactat doncs, per fer aquest tema, perquè a més és un tema que és molt agraït, perquè de fet és juntament amb la Pau els dos temes que són més valorats pels ciutadans europeus quan es fan les estadístiques. A vegades surt la Pau, a vegades surt la lliure circulació, però en fi, són els dos que sempre surten. No? I està clar que és un tema agraït des de dins, però des de fora potser no tant, perquè si ho prenem des de la perspectiva dels que estan fora de l'espai, doncs la lliure circulació també ajuda que se'ns vegi com una fortalesa. Per tant, és un tema agraït, però també té els seus
problemes i més avui en dia. No? Tinc poc temps i, per tant, intentaré respondre a les tres preguntes que se'm van plantejar quan se'm van plantejar el tema, perquè a mi se'm va encomanar, se'm va demanar si volia fer el tema, que és un espai de lliure mobilitat per aquí, des de quan i fins quan. Que aquest era l'últim subtema, ja era, tenia tela. No? I, per tant, intentaré fer això. Per aquí. Doncs bé, aquí tenim tres categories de persones. Clarament, quan parlem de lliure circulació de persones, està clar que és la lliure circulació dels ciutadans. Això queda més reformat encara quan a l'article 45 de la Carta de Drets Fonamentals doncs es diu que la lliure circulació és per als ciutadans. També el Tribunal de Justícia, en les seves sentències, ens ho recorda moltes vegades, encara que potser el discurs de la lliure circulació de persones havia fet pensar a alguns que es tractava de la lliure circulació de tothom. No? I això, doncs, el dret a la lliure circulació no és de tothom, encara que sí, és veritat que un cop som dins de l'espai avui en dia no anomenem Schengen, doncs hi ha una certa llibertat de circulació de facto, però això no vol dir que tots tinguem dret a circular lliurement. No? Després dels ciutadans tindríem el segon grup, que seria els estrangers extracomunitaris, i dintre d'aquest grup sí que és cert que amb algunes condicionants i segons quins casos hauríem d'anar perfilant cas per cas, és cert que alguns estrangers extracomunitaris també gaudeixen d'aquest dret a la lliure circulació. En primer lloc, evidentment, els membres de les famílies dels ciutadans que exerceixen la lliure circulació. En segon lloc, els estrangers que tenen algun tipus d'estatut que els hi permet aquesta mobilitat, segons les normes de la política d'immigració europea. No? Els recercadors, per exemple, els investigadors, els estudiants i els treballadors altament qualificats i també els residents de llarga durada. Evidentment, tots ells amb unes particularitats i condicionants, no? Però també tenen aquesta lliure circulació. I finalment, per a períodes de curta durada, els estrangers que tinguin un visat del tipus Schengen, del tipus C, que els hi permet una mobilitat dintre de l'espai Schengen per 3 mesos en un període de 6. La tercera categoria és la resta d'estrangers. No? I aquí està clar que la resta d'estrangers doncs, no tenen lliure circulació en l'espai de lliure mobilitat europeu i concretament això ha sigut un problema o ha sigut molt evident en els últims anys perquè tothom hem sigut conscients que ni els demandants d'asil, ni els refugiats, ni totes aquestes persones tenien cap dret a circular i de fet hi ha hagut una lluita en contra del que s'anomenen els moviments secundaris de demandants d'asil dintre de la Unió Europea. No? Per tant, aquests són els que quedarien exclosos. Passo a la següent pregunta ràpidament. Des de quan? Bé, aquesta jo crec que era la fàcil de pregunta. Des de quan? Doncs si anem als orígens, que és la lliure circulació dels treballadors, doncs bé, des que el mercat comú és realment una realitat, és a dir, l'any 68, amb un reglament de lliure circulació de treballadors, i jo crec que després, per no posar moltes dates, jo crec que la segona data en la qual jo crec que ja podem parlar d'una lliure circulació de persones, efectiva, persones entenguin-se ciutadans i alguns altres amb algunes característiques, seria el 26 de març del 1995, que és el moment en què es posa en funcionament l'espai Schengen. És cert que l'espai Schengen està format actualment per 26 països, dels quals només 22 són membres de la Unió Europea i 4 són membres europeus que no són de la Unió Europea, però, des del meu punt de vista, l'espai Schengen és la realització concreta d'aquest objectiu de la Unió Europea de la lliure circulació de persones i, per tant, crec que aquesta data és una data important, tot i que la podríem discutir o podríem discutir si n'hi ha d'altres també rellevants. No? Per als estrangers que tenen algun tipus de mobilitat, doncs aquí l'entrada, el funcionament, diguéssim, les dates serien el moment de l'entrada en vigor de les diferents normes que ho regulen, és a dir, estaríem al tombant del segle XX-XXI perquè les polítiques d'immigració s'han comunitaritzat amb el Tractat d'Amsterdam i, per tant, seria ja en el tombant de segle. I vaig a la darrera pregunta, que és fins quan? Doncs bé, hauria de dir, sent sincera, crec que l'inici del final del sistema, tal com el coneixem ara, comença a partir dels mesos de setembre-octubre del 2015, que és el moment en què estats de la Unió Europea comencen a reintroduir els controls a les fronteres interiors, d'entrada, d'acord amb els articles que ho preveuen del Codi de fronteres Schengen, articles 25 i 29, en els dos casos en concrets, però aquests articles ens preveuen uns temps, uns límits. No? En el cas de França,
França reintrodueix els controls a les fronteres interiors per motius d'amenaça terrorista, ho fa després dels atemptats de París del novembre del 2015 i després va renovant la reintroducció dels controls, és a dir, aquesta excepció al funcionament normal de l'espai Schengen, fins a l'octubre passat, en què hi va haver-hi una decisió del Consell de Ministres per ajornar encara la reintroducció fins al 30 d'abril del 2018. En aquest cas hi va haver-hi una decisió del Consell d'Estat francès bastant rellevant, perquè es diu que aquesta, alguns que ho han comentat, diuen que aquesta decisió doncs, és un pilar fonamental per a la finalització de l'espai Schengen, en el sentit que no està fonamentada aquesta decisió jurídicament en el Codi de Frontera Schengen, sinó en els valors i en motius purament estatals. Aquest ajornament fins a més enllà de 2 anys dels controls en el cas de França clarament no està ajustada a la normativa europea, però tampoc ho estan els ajornaments dels controls a les fronteres que van introduir estats com Àustria, Suècia, Alemanya, i aquests ho van fer no per amenaça terrorista, sinó perquè consideraven que estava en greu perill el funcionament de Schengen pels moviments secundaris de demandants d'asil. I aquests també han reintroduït els controls i han anat ajornant aquesta reintroducció dels controls també fins al 2018, en aquest cas fins a l'abril del 2018. És clar, en aquests casos, en tots dos casos, per raons diferents, estem fora del marc legal establert en l'acord Schengen i, per tant, podríem dir que és el començament del final del sistema. El que passa és que també voldria dir-vos que crec que no és irreversible. Jo crec que aquest començament del final és irreversible si som conscients de quins són els problemes i, per tant, la lliure circulació, a parer meu, no està morta, però està tocada ara mateix i seria qüestió d'intentar analitzar quins són aquests problemes i intentar gestionar-los, si no, resoldre'ls. No? I pràcticament jo crec que n'hi ha 3 de problemes que ara passaré a enumerar. En primer lloc, l'espai Schengen i la Unió Europea no estava preparada per a una realitat de fluxos de migracions forçoses a una certa gran escala. Jo no diria que són massius, però sí a una certa gran escala. Aquesta realitat diguéssim, xoca amb una política d'immigració i asil que fa recaure en els estats de primera arribada el pes de la tramitació de les demandes d'asil i també de l'acollida d'aquests demandants d'asil. És a dir, això no, diguéssim, no encaixa bé, no?, en les dues coses. En segon lloc, crec jo que també hi hem d'afegir que Unió Europea, a partir de l'espai Schengen, hi ha hagut una cooperació policial, judicial en matèria penal, però realment no estava preparada per a l'amenaça terrorista que suposen els atemptats. Segurament podríem anar més enrere, però sobretot els que hi ha a partir del 2015, en els que els atemptats de rang jihadista, islamista radical, en els quals els protagonistes són o bé estrangers o bé ciutadans de la Unió Europea d'origen estranger. I això incrementa la seguritització de les migracions que ja estava en curs. Per tant, hi ha hagut aquí una qüestió d'increment d'aquesta seguritització més que el naixement d'aquesta seguritització. Després tindríem també un altre problema, que és la incapacitat jurídica i fàctica dels estats de la frontera exterior de fer allò que tenen encomanat segons la normativa europea, no? Que és controlar les fronteres. És impossible controlar les fronteres si un estat vol més o menys seguir amb les normes de dret internacional com el no-refoulement i el marc jurídic internacional sobre la protecció internacional. No es pot expulsar immediatament o automàticament els estrangers que arriben a situar-se sota la jurisdicció d'un estat europeu. A Espanya això ho sabem perquè el 3 d'octubre va haver-hi una sentència del Tribunal Europeu de Drets que ens ho va dir, encara que potser ja ho sabíem, però mantenim una llei orgànica que legalitza les expulsions en calent i, a més, doncs, hi ha hagut una tramitació al Senat el novembre passat per intentar revocar aquesta disposició
i finalment no s'ha arribat a revocar. Per tant, continuem tenint aquesta normativa que va en contra d'aquesta sentència del Tribunal Europeu de Drets Humans. No? I finalment, crec que hi ha un problema de disseny de la lliure circulació, perquè és una lliure circulació que no atansa a totes les persones que estan legalment residint a la Unió Europea. Això ho podríem discutir, si seria bo o no, però en tot cas crec que hi ha un problema de disseny i també un problema de funcionament. Hi ha un problema de funcionament quan la lliure circulació, i ara vaig a la dels treballadors, comporta un cert risc de dumping social. Hem de ser conscients que el cost de la mà d'obra a l'espai de la Unió Europea és de 25 euros l'hora, a l'espai a l'Eurozona de 29, però és clar, la diferència està entre Bèlgica, que té 4,8 euros l'hora, perdó, Bèlgica, Bulgària, i a Dinamarca, que són 41 euros, no? Clar. El cost no salarial de la mà d'obra també hi ha una diferència molt gran entre els 33 euros de França i els 13 de Dinamarca. I, és clar, si pensem en els treballadors desplaçats, el seu sou serà el sou de l'estat en el qual estan treballant, però el cost no salarial de la seva feina serà de l'estat d'origen. I, per tant, hi ha un cert risc de dumping social. Aquest seria un dels riscos, n'hi hauria més. Per tant, hi ha altres qüestions en el funcionament de la lliure circulació de persones i, si voleu, ja vaig concretament a la dels treballadors, que era l'originària, que també caldria reformar o gestionar. No? Crec que aquí és molt... Permeteu que acabi una frase del Rafael Argullol que va fer en la inauguració de curs d'aquesta universitat, que parlava de la llibertat. Jo crec que és molt aplicable també a la lliure circulació de persones. No? Ell deia, la llibertat no és un estat. No, la lliure circulació de persones tampoc no és una cosa adquirida. La llibertat és una aventura que ens fa avançar enmig de lluites i contradiccions. La lliure circulació de persones està enmig de lluites i contradiccions que hem d'intentar gestionar i resoldre. Ja està, gràcies. Molt bé. Doncs mira, tinc tres diapos, per cinc minuts. A veure. Molt bé, molt bé. Auge i crisis de l'Europa de les regions serà el títol. Tindrà tres apartats. El primer apartat va sobre, diguem-ne, les idees sobre l'Europa de les regions, els conceptes, la seva història. Aquest és l'apartat que ja tinc més desenvolupat, com podeu veure. Concepte que ve de Denis de Rougemont, l'Europa de Région, federalisme podonià, personalisme, federalisme integral, lligams cap a la cristianodemocràcia, això postguerra. Altres conceptes, l'Europa de les regions, l'Europa des etnies, regions monoètniques de Guiró, l'Europa sans drapeau, Jan Fouheré, clarament contra la Comunitat Econòmica Europea. Llavors, als anys 60-70, revolta a la província contra el colonialisme intern, allà de diferents fons, allà pots tenir moviments des de la dreta fins a l'extrema esquerra, alguns etnicistes, alguns no. L'Europa de les regions, diguem-ne, verde, amb concepte ecologista, small is beautiful, breakdown of nations, regions llavors clarament transètniques, Borgonya-Baden, per posar un exemple ja al concepte de Leopold Kohr, són els anys 60, 70, pensament ecologista. Finalment, això ho hauríem de posar una mica a part, l'Europa dels grups ètnics autòctons, concepte de l'extrema dreta, això a part perquè és posterior i és una reacció a l'Europa de les regions realment existent. Per tant, apartar-lo potser una mica després, al final. Com podeu veure, no? Una sèrie de conceptes que són molt diferents, no? Entre anarcos, verds, cristianodemòcrates, extrema dreta, abarcant un espai ideològic bastant ample, entre etnicistes, antietnicistes, pro integració econòmica europea, anti-integració econòmica europea, proposant un altre tipus d'integració europea alternatiu. No? Per tant, doncs, però el que tenen en comú, no? Tots busquen una legitimitat
de la integració europea en el fet regional. I no sempre entesos com a, jo que sé, grups ètnics o nacions minoritàries. Això és el primer apartat, no? El concepte utopies, podem dir en molts d'aquests casos, anteriorment alguns a la formació de la comunitat europea i coetanis altres. No? Segon apartat, l'Europa de regions oficial, realment existent, com dèiem abans del socialisme de Moscou, la Unió Europea de les regions, fase amb auge, després fer fase de crisi. No? Tres subapartats, no? La Unió Europea, venint de la Comunitat Europea, Econòmica Europea, quan comença amb la region blindness, amb la ceguesa regional, doncs comença a oferir alguna cosa, política regional, les regions NATS, no? Amb aquest nom tan bonic, almenys en anglès, nomenclature des unités territoriales supérieures, amb acrònim en anglès dona NATS. Boig. Doncs això és la primera oferta. Llavors ve la fase de l'àpex, quan la institucionalització del tercer nivell comença a ser una realitat i hi ha una eufòria acadèmica que omple llibres de l'Europa de les regions, no? Es parla de post-sobirania, sandwich thesis, perquè hem de tenir un estat, si l'estat ja és over, ja és passat, les aliances des de l'Assemblea de Regions fins als quatre motors per a Europa, no? Tots aquests els anys a l'eufòria i després doncs, la fase ja d'estabilització, ja comença a haver-hi un retrocés, no? Quan ja no es parla tant d'Europa de les regions, sinó d'una Europa amb regions, de vegades fins i tot sense l'article, les primeres desil·lusions, òbviament, no? El comitè de regions, els problemes de seva establiment, el temps de l'ampliació comença, els partits, bueno, i els partits, tots els partits, també els estatals, tots agafen això, Europe of the Regions, com a llema, i amb això, doncs, anirà perdent significat. I l'últim apartat de l'article, com podeu veure menys desenvolupat, doncs hi ha la fase de l'ampliació, que es fa sense les regions, el procés de l'Aken, que es fa sense les regions, que acaba amb el tractat de Lisboa, i després la reacció a la crisi, que també es fa sense les regions, no? Fins i tot doncs, el 2008, llavors, amb una revista especialitzada, doncs, un número extra d'aquesta revista doncs, portava de títol Whatever Happened to the Europe of the Regions. No? Aquest és el llema, no? I allà, doncs, després doncs, d'haver analitzat aquests processos, l'ampliació, el procés de l'ACA, la reacció a la crisi, tot això, sent de les regions, doncs, llavors, també la contrareacció regional, o sigui, alguns que sí que continuen amb l'abans, el lobbying i tot això, però també alguns d'aquests moviments entren en crisi, quatre motors, assemblea de regions, qui parla de tot això? Encara les regions alemanyes, o sigui, els Länder van allà buscant la doctrina de Sinatra, no? I do it my way, cadascú pel seu, que molt gràfic, no? Aquesta denominació, i també contra reaccions a l'Europa de les regions realment existents, també són contra concepte de l'extrema dreta de les regions autòctones, i fins i tot, si voleu, però això és un altre tema que jo no treballaré, no? Canvi de nacions sense estat de l'estratègia regional cap a una estratègia d'independence in Europe, independència a Europa, que ja no serà entenc jo el meu tema, no? Per tant, doncs, aquí de grans conceptes, basats tots en buscant una legitimitat addicional o alternativa amb les regions, doncs es passa amb una burocràtica Europa, Unió Europea amb les regions, que amb la seva institucionalització insuficient i doncs, perd aquest l'impetus, i doncs, porta la desil·lusió i també amb un cert desencuentro, no? Entre
els desitjos i la realitat aquí. Gràcies, Juli. Bona tarda, moltes gràcies. Com vulguis. Moltes gràcies. Agraeixo la vostra confiança d'haver convidat un filòleg que en principi no té competència amb un tema com és l'Alemanya. El meu capítol és menys que un work in progress, però jo tinc 3-4 línies a seguir per dissenyar, diguem-ne, un possible article sobre l'Alemanya des d'un punt de vista més bé, diguem-ne, històric, història de la cultura alemanya, i com aquest país va donar en el segle XX com a mínim dues proves de les seves capacitats, em limito, i això tinc també, allà tinc una certa competència, a la segona meitat del segle XX, que és l'experiència de la meva pròpia generació. I des d'aquest punt de vista, doncs, voldria parlar o fer aquest article sobre Alemanya dins d'Europa. Apuntat tinc fins ara, diguem-ne, 3 línies, que són primer una reflexió, diguem-ne, històrica, i després la creació d'imatges, per exemple, des d'Alemanya de l'Europa del Sud, i també la formació d'identitats, que veiem també ara, per exemple, en el centre i est d'Alemanya, com a moviments polítics relativament identitaris, diguem-ne. Partint de la meva pròpia experiència, doncs l'Europa ens va mostrar, a partir dels anys 50, fonamentalment dividit pel teló d'acer, que es va mencionar ja aquí. És a dir, els fluxos tradicionals de comunicació, de mercaderies, de persones, de trens, de carreres, entre, diguem-ne, París i Moscou, els van passar de l'orientació horitzontal a la vertical. I aquest va dividir, diguem-ne, aquesta divisió va marcar clarament la sensació també del propi país d'Alemanya. És a dir, no viatjàvem ni a l'est ni al centre d'Alemanya, ni teníem experiència amb Budapest, amb Varsovia, sinó amb París, amb Londres, potser amb Espanya, com Roma, però diguem-ne, aquesta verticalitat del nord al sud era claríssim. Ara, per poder captar aquesta divisió des d'un punt de vista, diguem, de la història, em podria fixar en un concepte relativament fructífer del Christoph Klessmann, un historiador alemany que es trobava davant de la dificultat d'escriure una història nacional d'Alemanya després del mur, és a dir, amb la construcció o la divisió del país. Com ho fem? Com ho podem fer? És a dir, una història nacional en el sentit tradicional, suposant que Alemanya és una nació, no anava. Dues històries nacionals paral·leles tampoc funcionaven. La proposta de Klessmann sona una mica complicat, però em sembla molt adent i potser fructífer també en el nostre context, diguem-ne, Europa des de Catalunya, i ell proposa un apropament o una construcció d'aquesta història com a asimètricament enllaçada. És a dir, una història nacional asimètricament enllaçada. Poso un exemple molt, molt, diguem-ne, clar en relació amb Espanya. Diguem-ne, els meus compatriotes a partir dels anys 50 de la República Federal viatgen massivament primer a Itàlia i després dels anys 60 a Espanya. És a dir, els guiris arriben aquí. Els meus compatriotes de l'altre costat del mur estaven ja festejant les brigades internacionals i fent memòria de la Guerra Civil. Coneixien tots els llocs de batalla de la Guerra Civil, no n'hi havia cap politburó sense un brigadista comunista de la línia de Moscou, però la lliure circulació no n'hi havia. És a dir, coneixien Espanya virtualment de la Guerra Civil des del seu país, i els seus altres companys viatjaven cada any a les platges d'aquí menjant potser un gelat sota un monument de Franco,
i ells cantant, diguem-ne, les cançons de les brigades internacionals. Doncs d'allí es pot entendre una mica, diguem-ne, aquest concepte d'una asimetria enllaçada amb respecte, diguem-ne, amb la història d'Alemanya. Doncs en aquest sentit tinc previst la part, diguem-ne, dels viatges que es feia des de la República Federal a Espanya bastant clara, i em fixo una mica en la formació d'imatges d'Espanya a través de viatges concrets, reals. En canvi, l'altre país doncs, no té, o l'altra part d'Alemanya no té aquesta experiència i l'imatge d'Espanya es forma a través de la premsa, dels llibres de text d'història, i diguem-ne, aquest desequilibri m'interessaria cap al final, diguem-ne, relacionar amb l'últim conflicte que ja ha sortit també aquí, és la tensió entre el sud i el nord-est d'Europa. És a dir, els pics, aquests països malament anomenats d'aquesta manera, troben una reacció bastant, diguem-ne, negativa, sobretot en el nord-est d'Europa. I en el mateix temps, diguem-ne, en aquestes regions que van sortir, diguem-ne, del règim de Stalin o del comunisme, de quants com, són també regions europees que tenen, diguem-ne, tendències identitàries molt més fortes que l'altra part d'Alemanya. En aquest context, doncs, voldria confrontar, diguem-ne, l'experiència del viatge amb l'experiència de lectures i rastrear, com una mica ho has fet tu, amb la premsa de Franco, per exemple, és accessible tota la premsa de la República Democràtica per poder veure en quines dates, diguem-ne, capdals del desenvolupament de la Unió Europea, com reacciona, per exemple, l'est d'Alemanya a aquests passos. Els mitjans de comunicació o la percepció d'altres països d'Europa des d'Alemanya i sobretot també des de l'est d'Alemanya és també interessant perquè contrasta molt fort amb l'experiència real. És a dir, poso un altre exemple concret. La població, la majoria de la població d'Alemanya de l'est va percebre la televisió de la, diguem-ne, de la nostra part, és a dir, la televisió capitalista, amb reportatges de viatges, amb imatges del luxe que va viure, diguem-ne, el capitalisme, però al mateix temps no tenia lliure circulació ni les mercaderies i tot allò que es veia en aquesta televisió, llevat un punt d'Alemanya, la legió de Dresde, per exemple, que era massa baix, sota el nivell del mar, i en aquesta regió no es va percebre o no rebre, diguem-ne, la televisió de la capitalista. I aquesta regió es va anomenar el Vall de les Ignorants, dels Innocents, que no sabien. Però, diguem-ne, la proposta que jo voldria fer en aquest article és buscar diversos aspectes de la relació est-centre d'Europa amb el sud, a través d'aquesta divisió. He notat, per exemple, en una assignatura de literatura, no tracto la literatura, però he vist que els meus estudiants d'aquí, per exemple, tenen pocs, molt pocs coneixements de l'est i del centre d'Europa. És a dir, autors, literatura, ciutats, l'art del good old Europe d'aquesta època, o d'altres èpoques també, és bastant conegut. I m'interessaria, diguem-ne, en la línia general, dissenyar aquesta perspectiva des de Catalunya, també des de l'est d'Europa, i no tocar, diguem-ne, altres... Alemanya és un tema massa gruixut per un petit article. Acaba de sortir un llibre, ara fa un mes, d'un iraní alemany que va créixer, un fill d'immigrants que va créixer en Alemanya, ara com tinc el seu nom, és el Navid Kermani, i que fa un viatge, per traduir el títol, bordant les fosses, un viatge
per l'est d'Europa cap a Isfahan. Com es diu? Isfahan, cap a Isfahan. I en un dels capítols ell diu, doncs, potser que una aportació d'Alemanya després d'aquesta història del segle XX en els països també de l'est que tenen molts problemes amb la recuperació de la pròpia memòria de la guerra, de l'estalinisme, de tots aquests trencaments històrics, diu, podria ser les aportacions que aquest país va fer amb la seva pròpia recuperació de la història. I aquest podria ser també un capítol o un aspecte que es podria reduir aquí o reconduir al tema de Catalunya i potser que la proposta de Klesman, una asimetria enllaçada, també pot descriure la relació, diguem, entre l'estat espanyol i la Catalunya. Doncs jo vull extreure una mica d'aquesta experiència generacional meva i la viscuda, diguem, d'Europa i de viatges, de mitjans de comunicació, de la creació d'imatges, una línia cap en aquesta direcció. Gràcies. És això que tinc previst. Moltes gràcies. Parlaré de la Unió Europea i la crisi del Brexit, una reflexió des de Catalunya, he de dir, amb un peu al Regne Unit. Sempre tinc un peu allà. La meva proposta és dividir el meu article o capítol en quatre parts. La primera part, històrica, estrictament històrica, és intentar explicar què ha passat i per què. És a dir, la perspectiva, sobretot, què ha passat al Regne Unit, la perspectiva britànica, i analitzar els costos que això pot tenir i les perspectives que hi ha en aquest moment. Llavors, la primera part d'aquesta part que tinc més treballada, per tant, us la puc donar una mica més ara, la primera part serà doncs, explicar una mica quins van ser els motius per les quals molta gent va votar pel Brexit. Sempre jo he dit que un dels motius essencials ha estat molts anys de propaganda negativa, és a dir, el valor que té la propaganda negativa que ha calat al cap d'un temps, però també parlaré de lo malament que van portar la campanya als defensors del Remain, van fer errors catastròfics. Hi ha dos individus que penso que cal esmentar, George Osborne i Jeremy Corbyn, van fer una sinergia fatal, és a dir, un va convèncer en els altres que votessin en contra o que es queixin a casa i l'altre es va posessin d'acord per desmobilitzar l'electorat a favor de mantenir-se a Europa. De tota manera, el que sí vull dir i que quedi clar és que els aspectes polítics són més importants que els aspectes estrictament econòmics. És a dir, tot i que la Unió Europea és sobretot una unió per raons econòmiques des del punt de vista pragmàtic, l'argument real de fons és de visió política. Això penso que ha de quedar clar per entendre el que significa el repte del Brexit i les seves conseqüències. I pel que fa a les qüestions que van motivar molta gent, doncs el fet de la immigració, que lliga amb el que parlava la Sílvia, un país on la lliure circulació no és un valor positiu, sinó un valor negatiu, doncs també cal explicar això. Després, de cara al futur, també parlarem una mica de com s'han portat les negociacions fins ara. Hi ha hagut moltíssima improvisació perquè no estaven preparats. La Theresa May és un candidat improvisat que va aparèixer una mica del no-res, que havia fet campanya a favor d'estar dins d'Europa però sense creure-se i que ha gestionat sortir d'Europa però amb unes grans dificultats per crear un consens. De fet, la divisió dins del Regne Unit respecte al futur cap a Europa segueix sent tan dramàtica com abans. I abans estaven dividits perquè molts volien sortir, ara estan dividits perquè no saben com volen sortir, fins a quin punt volen sortir. Per tant, no hi ha consens. I això és un...
és un factor importantíssim, i bé dir clarament que és una lose-lose situation pel Regne Unit. És a dir, això és, i perden, facin el que facin. La qüestió és fins a quin punt perdran i quan i com i quin és el compromís, diguéssim, però que no hi ha una sortida bona, hi ha sortides dolentes diverses. Hi ha la possibilitat de que s'ho repensin, és molt remota, però cal tenir en compte que si no arriben a un acord que generi un cert consens, és possible que la gent voti que no en aquest acord, en la qual cosa no queda clar el que passa després. És a dir, que cal també explicar la incertesa que hi ha. I valorar ràpidament els costos econòmics. No sóc especialista en l'economia, li passaré al Fernando abans de publicar res, a veure què en pensa, però bàsicament a curt termini està clar que el més dura que sigui la sortida, com més hard sigui el hard Brexit, més alts són els costos econòmics. Sobretot hi ha costos d'oportunitat enormes. No hi ha hagut, això sí, un col·lapse immediat, es van exagerar, això és una de les culpes del George Osborne, es va exagerar això, no, però sí que hi ha hagut uns costos reals, com la lliura molt més baixa, per exemple, i sobretot costos d'oportunitat, jo crec. I això s'entén. És a dir, el problema dels britànics és que ells volen negociar, mantenir-se dins de la Unió Econòmica del Mercat fins a cert punt, però no tenir les obligacions polítiques i de lliure circulació de persones. I això és el que clarament no interessa a Europa, que em porta a la segona part del meu capítol, que serà sobre quina és la perspectiva europea sobre el que està passant al Regne Unit. I bé, doncs, de nou, els efectes polítics són més importants que els econòmics. És a dir, no es tracta tant de si guanyar o perdre diners a curt termini com de protegir la Unió Europea com a projecte. Si tu dones als britànics un accés al mercat sense tenir que acceptar la lliure circulació de persones, destrueix la Unió Europea. Està claríssim. Per tant, i això s'ha entès molt clar, i el que ja no està tan clar és si la marxa de del Regne Unit presenta una oportunitat per reformular Europa d'una manera més sòlida o no. Se n'està parlant, clarament, és el que vol Macron, és el que volen els francesos, però jo encara no ho veig clar. De tota manera, és una oportunitat perquè elimina un dels possibles obstacles a segons quins tipus d'acord. Ara bé, també té un cost. És una Europa potencialment menys liberal de la que tenim ara i menys cosmopolita. És a dir, també té possibles costos aquest tipus de nova integració sense els britànics. A la tercera part el que parlaré és de la perspectiva aquesta des de Catalunya, què significa, no? Bé, en primer lloc penso que cal desmuntar una sèrie de possibles falses analogies, les enormes diferències que hi ha entre el que és el Brexit i el que és aquells que volen la independència de Catalunya, el moviment que pugui haver-hi. Em sembla que les similituds són molt superficials, les diferències són molt importants, per tant, és una cosa fàcil de fer, però que cal fer és dir no és el mateix. Tot i així, sí que hi ha interaccions, perquè estan passant en paral·lel, La veritable comparació, evidentment, és amb Escòcia, per tant, també parlaré una mica d'Escòcia. El cas d'Irlanda, de la part del nord d'Irlanda, també és importantíssim, i també en parlaré, en part perquè hi ha un perill que ens acabem un úster a Catalunya, però en part perquè és una de les raons principals per les quals Theresa May no pot resoldre el problema del Brexit. I finalment, a l'última part, que serà la part més filosòfica, diguéssim, el que jo plantejaré serà com repensar el projecte europeu, que jo considero que és un projecte cosmopolita, s'ha esmentat ja, sobretot orientada a la pau, a la pau internacional, aquí entronco amb la visió kantiana, diguéssim, d'una pau perpètua que no arriba mai però que s'ha d'anar construint, i bueno, al meu parer, doncs, aquí parlo ja a nivell personal, Europa, abans que unió política o unió econòmica, és una tradició de civilització, és a dir, és un passat convertit en una sèrie de valors, en una sèrie, però què són aquests valors, com es poden articular? Doncs bé, d'alguna manera el que jo m'agradaria acabar dient és que la Unió Europea
diguéssim, que el Brexit, la crisi del Brexit, ens ajuda d'alguna manera a repensar què pot ser Europa en aquesta situació. Ja és tot, gràcies. Gràcies, Pau. Molt bé. Doncs ara el presento jo, queda amb Fernando Guirao per explicar el seu capítol. Hola, em toca a mi. Bé, el meu capítol... El meu capítol porta per títol alguna cosa com si algo va mal, des de quan va mal. I començo per el sí, per el condicional aquest, si algo va mal. I això té a veure amb la percepció ciutadana de la Unió Europea. I això és de molta complexitat. És de molta complexitat. Si nosaltres mirem els eurobaròmetres diuen de tot. Una posició i la contrària. Depèn del que estiguis buscant, doncs pots trobar allà el que és suport a la teva opinió. Aleshores, per exemple, si volem dir que això és un acabose, doncs aleshores podem dir bàsicament que la percepció positiva de la Unió Europea només la té el 40% de la població. Per exemple, podem dir això. Però d'una altra banda, també podem dir, per exemple, que la confiança o la desconfiança a la Unió Europea, en l'últim eurobaròmetre publicat al desembre, està al 48%. La desconfiança sobre la Unió Europea. Bé, però aleshores, clar, podem donar-hi la volta i podem mirar altres dades. I, per exemple, el que podem trobar és que la confiança en la Unió Europea en tots els països és superior que la confiança que tenen en les seves pròpies institucions nacionals, per exemple. I que en aquests casos on la desconfiança és la més gran, és en aquella en la que tenim més l'arco en relació amb la desconfiança amb els estats és el més gran. Per tant, aquí el que hi ha, fonamentalment, jo crec que aquí el que tenim és bàsicament una sensació de desconcert, de descontent. Bàsicament, és a dir, la gent està cabrejada i està cabrejada quan tu li preguntes per el teu govern, cabrejada amb el teu govern, i si tu li preguntes a la Unió Europea, està cabrejada també amb la Unió Europea. Està cabrejada amb tots aquests que d'alguna manera no fan que la seva vida o la seva perspectiva de vida sigui millor de la que és. Bàsicament és això. I quan li poses por davant el que sigui, la patada la rebre un o la rebre l'altre. Però hi ha aquesta perspectiva, per exemple, hi ha una cosa que és molt interessant, és l'optimisme sobre el futur de la Unió Europea. L'optimisme en el futur europeu, el 57% de la població europea en general és optimista, només el 37% és pessimista. I, per exemple, el sentiment d'Unió Europea, el sentiment de ser ciutadà d'Unió Europea, està al voltant del 70%. En tots els països, en tots, és superior al 54%, amb una excepció, que és Grècia amb 48%. És l'única excepció. Tota la resta, d'alguna manera, hi ha una majoria de la població que se sent ciutadà de la Unió Europea amb tot allò que comporta. Una de les coses que diuen, per exemple, que és molt interessant, per això la Sílvia està en aquest projecte, és que és curiosíssim, però una de les qüestions més problemàtiques avui en dia té a veure amb la lliure circulació, la immigració i tot això, i és, això és l'actiu més valorat de la Unió Europea avui en dia. Avui en dia. La pau és la següent. Però és l'actiu més valorat amb un 81%. En totes aquestes discussions, al darrere el que hi ha és una percepció, i per això és, crec jo, que és el problema que tenim. És la percepció de que això mereix la pena, però hi ha alguna cosa que no funciona. I per tant la gent està nerviosa, cabrejada. Per tant, el primer sí és complicat. És complicat. A partir d'aquí el que jo faig és bàsicament, són tres punts. El segon punt, aquest seria el primer, és discutir sobre això. El segon punt té a veure amb la discussió sobre el concepte de crisi, que és sí, el concepte de crisi, i per supos, com podeu imaginar, sobre la definició de crisi, el concepte de crisi, podem escriure tesis doctorals. Bàsicament hi ha dues divisions. Jo estic format en una corrent historiogràfica que el que diu bàsicament és que la crisi és consubstancial a la integració europea. Si la Unió Europea no pateix, vol dir que no està funcionant. La Unió Europea funciona quan està petint.
Per què? Perquè la Unió Europea és un instrument que serveix per resoldre aquelles qüestions que els estats membres o les parts que la formen d'alguna manera no poden resoldre per si mateixos. I això vol dir que, aleshores la Unió Europea ha d'estar sempre, sempre en tensió, perquè ha d'estar sempre sent servida per poder solucionar problemes que normalment els estats per si mateixos o per si sols no poden solucionar. I per tant, quan la integració europea no es mou, vol dir que aleshores estem incubant problemes de cara al futur. I un altre corrent, òbviament, que diu que les crisis són absolutament necessàries perquè és l'única oportunitat per poder avançar. Són els estímuls que els estats necessiten perquè són completament reacis a la cessió de sobirania i és el que necessiten per poder anar cedint sobirania davant del que és una construcció d'una cosa que és com un monstre que s'acabarà fagocitant a tots ells. I per tant hi ha aquesta resistència. Jo estic de l'altra banda. Des hi ha moltes variacions sobre aquest concepte bàsic. El tercer punt del meu capítol té a veure amb aquesta idea de que jo tinc la tesi de que la capacitat de seducció de la integració ha anat progressivament reduint-se, minvant, fonamentalment per l'efecte combinat de diverses qüestions, que són coses que d'alguna manera són processos a molt llarg termini, que es van acumulant i cada vegada la Unió Europea d'alguna manera és més ineficient davant de la seva funció principal, que és solucionar els problemes del conjunt de ciutadans europeus dins de la Unió Europea. I aquests canvis són canvis molt importants del punt de vista polític. El que tenim és un canvi en la concepció de la mateixa democràcia, que passem de la democràcia representativa a la democràcia directa. La Unió Europea és fruit de la democràcia representativa. A la democràcia directa, la Unió Europea, això de la democràcia directa encara no sap gestionar-lo. Aquesta transició, on la gent d'alguna manera decebuda amb el funcionament de les democràcies qüestiona la democràcia representativa, la Unió Europea és una democràcia representativa. I bona part de les solucions que es donen ara per solucionar d'alguna manera el que és la manca de legitimitat democràtica, que és, per exemple, elegir directament el que és el president del que podria ser no sé què, bueno, pues això no crec que vagi a solucionar molta cosa. La solució fonamentalment estarà en el sentit que la Unió Europea pugui acabar sent percebuda com eficient a l'hora de resoldre els problemes que els europeus considera que tenen. D'una altra banda, també tenim un problema econòmic, que és un problema econòmic que arrosseguem des de fa molt de temps. La concepció que nosaltres tenim de la integració europea es forma en el període en el qual teníem un model de creixement extensiu. Aquest model de creixement extensiu s'esgota, passem a un model de creixement intensiu que és molt més basat en el que és la innovació, molt més basat en qüestions que els europeus no són prou bons, eren molt bons en el període de creixement extensiu, no són tan bons en el creixement intensiu. Totes les institucions europees estan basades, totes elles sorgeixen i estan basades i són molt bones en el creixement extensiu, no són tan bones en el creixement intensiu, i aquest és un problema. Tenim també un problema social, un problema de percepcions. La societat ha anat canviant i la percepció de la globalització s'ha canviat d'aquella globalització d'alguna manera regulada a una globalització descontrolada o desregulada, en la qual la Unió Europea, que durant molt de temps era el sistema que els europeus tenien per regular absolutament la globalització, per regular-la i adaptar-la als seus condicionants amb totes les seves especificitats, en un moment específic, al voltant de la dècada dels anys 90 i de la dècada dels anys 2000, la Unió Europea es converteix en part d'aquest problema percebut de globalització desregulada. La Unió Europea ja no protegeix, sinó que és d'alguna manera un element més d'aquesta globalització descontrolada. Després també tenim un problema en el canvi de la naturalesa de la integració. La integració ha passat de ser un exercici d'integració supranacional a ser un exercici en el qual la supranacionalitat perd pes en relació amb la intergovernamentalitat. Això vol dir que la supranacionalitat era un fenomen molt més costós, molt més lent, era amb molta més lentitud, mentre que la intergovernamentalitat pot ser donar resultats molt més ràpids, però també resultats que poden no donar satisfacció, perquè els resultats de la intergovernamentalitat tenen que veure amb el pes relatiu de les forces en conflicte. Clar, en un món en el qual requereix que el primer ministre cada dilluns ha de donar la notícia del segle, cada dilluns ha de dir exactament que solucionarà tot per als propers 200 anys, doncs clar, necessites, del punt de vista de l'opinió pública, necessites més la intergovernamentalitat que la supranacionalitat, perquè aquesta és molt més lenta, però és molt més segura. I aleshores el que tenim en la intergovernamentalitat, i això és una qüestió
que la crisi ha accelerat d'una manera absolutament espectacular i l'hegemonia alemana també tendeix a reforçar la intergovernamentalitat, això el que té el problema és que bàsicament és més ràpid, però és més de lo mismo. I la Unió Europea, la integració europea sorgeix simplement per contestar la intergovernamentalitat i ara d'alguna manera s'ha tancat el cercle i si tornem una altra vegada a la intergovernamentalitat no passa res, però és una integració completament diferent i és una miqueta més antipàtica. I tot això és un procés de transició molt llarg, molt llarg, estem parlant de gairebé 30 anys de transició, i tot això dins d'un context que és bàsicament d'empobriment de la qualitat democràtica del conjunt dels països que formen part de la Unió Europea. Clar, la Unió Europea durant molt de temps es pensava que la Unió Europea reforçava els projectes democràtics nacionals, i això deriva bàsicament de tota una història que sorgeix a la dècada dels anys 70, com la Unió Europea que promou la democràcia als països del sud d'Europa, que després promou la democràcia als països de l'Europa Oriental, etcètera. Bueno, ara el que tenim és que és l'empobriment dels sistemes democràtics nacionals, és que és allò que està debilitant el que és el bon funcionament de la Unió Europea. I finalment, hi ha un quart punt que ve a dir fonamentalment, que d'alguna manera el cost d'oportunitat de no tenir la Unió Europea. Nosaltres podem ser molt crítics amb la Unió Europea i tots serem molt crítics amb el tema de la Unió Europea, però després es posa el que és una qüestió. La volem o no la volem? La volem o no la volem? I la meva conclusió en temes d'Unió Europea és que sense la Unió Europea Europa seria menys pròspera i més vulnerable, clarament menys pròspera i més vulnerable, també acceleraria el decliu relatiu en termes globals, i d'una altra banda, fora de la Unió Europea, els estats serien, com ha dit Pau, crec que molt més bel·licosos i encara menys democràtics. Per tant, la Unió Europea, amb tots els seus defectes, és un sistema de seguretat col·lectiva davant d'excessos, d'alguna manera que ja ens tenim ben comprovats en la història. Aquest seria el meu paper. Molt bé. Aleshores, ara hem acabat amb les presentacions i ara obrim, tenim alguns minutets, per obrir la discussió i la reacció davant de tots els papers. Jo m'agradaria fer només una línia de comentari per cadascú dels papers que s'han presentat. Les coses que d'alguna manera a mi m'interessen. El paper del Josep, el que m'interessa d'una manera clara és entendre per què el franquisme, aquest franquisme que és simplement que no pot formar part de la comunitat europea de cap de les maneres, no ho posis com ho posis, posa tant èmfasis, d'alguna manera, en publicacions públiques, tant èmfasis en, d'alguna manera, en explicar, en posar tot el tema de la integració als seus lectors en primera plana. Aquest és un tema que m'interessa molt. El tema del Martí, el que a mi m'interessa més de tot és quan la memòria es converteix en història. Quan la memòria deixa de ser memòria i es converteix en història, perquè la història no és memòria, és història, i la memòria és memòria. I la integració europea, un dels problemes que té és aquesta barreja absolutament espectacular entre història i memòria. No acabem de fer història perquè estem tota l'estona fent memòria. En el cas de Sílvia, el que m'interessa fonamentalment és aquesta contradicció entre la percepció, la valoració que fa els ciutadans, pràcticament tota Europa, els ciutadans del que són l'actiu de la lliure circulació, i tot el que són els problemes que els seus governants posen a la lliure circulació. I jo crec que hi ha aquí una contradicció que realment no l'acabo d'entendre. Jürgen, aquest és clarament la cosa que és més interessant d'aquí de tot allò, és com aquest projecte d'Europa, de l'Europa de les regions, que d'alguna manera, com deia el Pau, d'alguna manera generava unes expectatives en tot allò que era el procés de subsidiarietat i de governança a multinivell, tot això fracassa i una part d'aquest fracàs són els problemes que tenim avui en dia i això és realment molt important. El cas de Pau, la cosa més interessant, la problemàtica més interessant del teu paper és bàsicament entendre, clar, que tu estàs parlant bàsicament de dotar de més legitimitat i de més representativitat. I tot això té també un problema, que és bàsicament el que és tota la qüestió de l'eficàcia o de l'eficiència de la Unió Europea. I aquest és les institucions europees, la resposta de les institucions europees als teus comentaris serien bàsicament sí, molt bé, però això com ho gestionem?
I aquest és un tema molt important. Michael, m'encanta tot això que té a veure amb l'experiència de viatges i tot allò que té a veure amb la construcció de les imatges, perquè una part dels problemes que té la Unió Europea avui en dia és la creació d'aquestes imatges de contraposició, són imatges de contraposició nord-sud et oest, que això té una part imaginària, un imaginari col·lectiu creat. Aleshores, això m'interessa moltíssim. I en el tema del Brexit, la part que més m'interessa, perquè tota la resta seran coses que no podrem discutir, la cosa que més m'interessa és quina oportunitat té la Unió Europea de ser millor sense Anglaterra. Jo sostindré, sense el Regne Unit, que el potencial és exactament el contrari. Que una Europa sense el Regne Unit és una Europa empobrida. Per què? Perquè el Regne Unit ha sigut un membre fonamental de la Unió Europea actual. I bona part dels actius de la Unió Europea actualment són debuts a Anglaterra, al Regne Unit. Però la construcció de l'imatge del Regne Unit com un soci antipàtic, forma part del que és una part de les respostes que donem al Regne Unit amb la complacència del públic en general, que està encantat de que dificultin tot això. No? Això és molt interessant. Molt bé, això està obert a tothom perquè tothom pugui comentar el que doni la gana. Si us sembla bé, ja que ens ha fet un reguitzell de preguntes, seguim l'ordre de les preguntes que ens ha fet. Que són preguntes, però poden haver moltes més del públic, eh? Què? Sí. Bueno. Aquí està el micro. Jo afegiria, perquè ell no es quedi sense pregunta, que ja que dic que era d'una corrent historiogràfica que diu que Europa millora amb les tensions, doncs si l'actual procés deu ser molt europeista, perquè estem generant tensions i això se suposa que és perquè la Unió Europea trobi solucions i vagi a partir d'una determinada interpretació, però és perquè tothom tingui la seva pregunta. Jo intentaré respondre la meva. La veritat és que quan li vaig proposar, com us he dit, porto un determinat període rellegint-me Mundo i no tinc una resposta, però a mi em va sorprendre de manera extraordinària. Destino no, Destino informa, estan interessats, però és allò que ho veuen molt lluny i això és Barcelona. En canvi, a Madrid, una publicació molt rellevant, doncs, que gairebé sembla que estiguin subvencionant la Unió Europea. Tinc la sensació, però no ho puc demostrar, que són el sector catòlic, els tecnòcrates del franquisme, que estan somiant, somiant, que algun dia, quan no hi hagi Franco, evidentment, doncs Espanya podrà evolucionar com han fet Itàlia o com han fet Alemanya, que van ser règims feixistes però que ja no ho eren. I en aquest sentit el que és evident és que tenen un interès molt gran i que informen molt detalladament i que mirant-s'ho, tot i que no ho diguin en cap cas, doncs és allò de dir, i Espanya algun dia ha d'acabar aquí, no ara, però algun dia ha d'acabar aquí en llarg termini. És la meva sensació. Si trobo alguna cosa, doncs ja ho explicaré, però sí, és el que a mi em va estranyar, perquè no s'espera d'una publicació molt vinculada al franquisme doncs que critiqui el nacionalisme, que impulsi la idea d'europeisme, amb coses simpàtiques, no? Que entre aquests projectes europeus hi fiquin l'Alemanya, el nou ordre de Hitler, doncs, bueno, ja és més esperable. Però jo diria que té un interès en aquest sentit. I també li veig la visió. Jo penso que aquí sempre hem vist la Unió Europea abans mercat comú d'una manera molt positiva, ja sigui en la lliure circulació de persones i de béns, com la ciutadania europea. I jo ho he dit moltes vegades. Fins a Catalunya és molt difícil trobar, ara potser més, però durant molts anys, gairebé tothom era europeista. Ningú es plantejava una Catalunya fora de la Unió Europea. Es podien plantejar una Catalunya fora d'Espanya, però no fora de la Unió Europea. Potser amb una determinada concepció del federalisme, a vegades n'hem parlat amb el Pau del concepte aquell de la Unió Europea com objecte jurídic no identificat, l'OCNI, no? Perquè, clar, és allò de dir, la Unió Europea què és? És una federació? És una confederació? Allò que diuen que a mi em fa molta gràcia, com les Nacions Unides, un
com ho dieu, allò, un organisme públic internacional o alguna cosa per l'estil, dius, jo no tinc un passaport de les Nacions Unides, però el meu passaport fica ciutadà de la Unió Europea. I si em pregunten, em sento ciutadà de la Unió Europea? La resposta és sí. I si em diuen, i desfem la Unió Europea? La meva resposta és no. Ara, penso que és idònia? Doncs penso que és millorable. No sé si amb això he contestat, però tampoc no em vull allargar. Martí. Sí, sobre història i memòria. Bé, tal com ve, la manera com jo veig la memòria, diguéssim, en aquest terreny, és dues coses, amb una base important subjectiva i amb un component agregat, diguéssim. I al mateix temps penso que el que caldria en l'espai europeu és que es legitimés, diguéssim, i es normalitzés el dret de, diguéssim, de crear relat per part dels actors socials i institucionals d'una manera molt més, diguéssim, acceptada del que ho és avui en dia, en el sentit que de seguida, quan algú crea relat, etc., doncs manipulació, etc. Bé, el correlat amb això és que també es normalitzi no només, diguéssim, el dret, sinó l'obligació d'aquest relat de sotmetre's a la crítica experta, que entenc que aquest és el terreny de la història, diguéssim, que es caracteritza per un ús intensiu del temps i de l'esforç en el coneixement del passat. Per tant, penso que aquesta hauria de ser la interrelació. Ja de manera menys abstracta i més concreta, en el cas de la Unió Europea, de la història de la Unió Europea, penso que no s'ha explorat pràcticament el potencial, diguéssim, en el terreny de la memòria, diguéssim, com els materials, diguéssim, en aquest terreny podrien servir per arribar a un gran públic. I una vegada més estic parlant de gran públic, no tant de recerca. No sé, per exemple, si pensem en Altiero Spinelli, doncs es podria crear tota una èpica, per entendre'ns, sobre el tema de Ventotene, del penitenciari, de l'empresonament, dels qüestions absolutament desconegudes, com per exemple el fet de que ell doncs va treballar en el manifest federalista amb presoners albanesos que estaven també allà amb ell, diguéssim. Per tant, el 1941, en Segona Guerra Mundial, diguéssim, hi havia una dimensió paneuropea, si ens entenem, doncs, que després, doncs, el 1940, després del 1948, doncs, pel tancament del taló d'acer, no hi va poder ser. Però tot això s'oblida avui en dia i no s'explota, diguéssim, per explicar doncs, que els orígens, que les arrels, no han de ser doncs, l'Europa del VI i després ja ho trobarem més endavant quan amb la cimera de Copenhague el 1993 i ja reenganxem amb la resta d'Europa, amb el retrobament de l'Europa de central i de l'est. Vull dir, ja, tot això està, diguéssim, institucionalment, diguéssim, desaprofitat, en el sentit que no hi ha, encara, no hi ha aquesta tensió, encara no. No existeix. La memòria doncs va doncs, sobretot doncs, per la qüestió de la guerra, la pau, la reconciliació, etc., que també és un element. Per cert, i ho deixo sobre la taula, jo ara és la meva pregunta i intervenció, m'ha interessat molt els esments que s'han fet a la pau, almenys en dues ocasions s'ha parlat de la pau. Jo el que em pregunto, i això és una preocupació diguéssim, acadèmica, personal, que tinc en aquest moment, és de fins a quin punt sabem, jo crec que podem estar d'acord amb que la Unió Europea o la integració europea, la unitat europea, ha aconseguit uns objectius en terme de pau. Jo el que em pregunto, per mi mateix, i amb això estic treballant, diguéssim, és fins a quin punt la integració europea ha trobat el seu ferment en la pau, en el sentit de que penso que les situacions de pau veritable, diguéssim, els anys 90 seria un exemple, absència d'enemic, diguéssim, integrat en l'imaginari, per primera vegada un sistema multilateral amb que no està destinat a contenir un enemic. Al mateix temps, penso que és una època desaprofitada, en el sentit que el Fernando ha dit també, absència de patiment i, per tant, estancament en les idees del que probablement encara en patim avui en dia. En el sentit que aquesta absència de patiment dels anys
dels anys 90, aquesta complacència en moment de pau pot ser un moment desaprofitat perquè no, bueno, el que deies, perquè no hi ha hagut patiment. Bueno, volia posar-ho sobre la taula perquè m'interessa molt aquesta qüestió. No. De fet, anava simplement a dir una reflexió arrel del que has dit tu ara, contestant a la pregunta del Fernando. A mi, no ho sé, jo no hi entenc del teu ram, ni idea, però a mi no m'estranya que hi hagi una crítica per part d'aquesta revista franquista o feta per franquistes en relació als nacionalismes. I a mi no em sorprèn. Jo crec que, no sé, aquesta és la lògica també, no? És a dir, els nacionalistes som o érem els catalans i els bascos. No et sembla? Vull dir, jo quan has dit però, això m'ha semblat una miqueta... Estem parlant dels anys 50. Els anys 50, sí, nacionalistes però... catalans i bascos... I et recordo una cosa, vull dir, tu saps que els franquistes guanyen la Guerra Civil i s'autoanomenaven d'una manera determinada. Sí, sí, recordo, esclar. Són els nacionales. Però si t'agafes la premsa estrangera, això de los nacionales a vegades ho tradueixen com els nacionalistes. És a dir, per tant, el franquisme... No el falangisme que són els blaus, entre nosaltres, Destino, de Barcelona, sorgeix com una revista falangista. Ara et mires qui escriu i de falangistes n'hi havia pocs, com a mínim els 150. Però, en canvi, aquesta revista, que és una revista franquista, i el franquisme tenia una arrel nacionalista molt, molt remarcable, et recordo allò de España antes roja que rota. Sembla, crec. Crec recordar. O si vols un altre... Sí, però em refereixo que els nacionalistes són els altres. No sé com dir-te. En el franquisme hi havia un discurs nacionalista no només implícit, sinó explícit, força, força evident. I que des del franquisme es digui que hem de deixar el discurs nacionalista i anar cap als blocs, jo ho veig molt rellevant. En els anys 50, a més, no estem ni en els 60 ni en els 70. És que això ho comencen a dir abans del pla d'estabilització, vull dir, quan encara estan a l'última etapa de l'autarquia, que l'autarquia és el nacionalisme econòmic més bèstia que un es pugui llançar a la cara només a nivell ideològic. O fins i tot, podeu recordar, les monedes franquistes en el lema o en la bandera franquista, el lema, una grande y libre. Una què? Una nació en grande y libre. Sí. D'acord, però no sé, jo ho veia més així. Però no, és veritat que potser és veritat que estem als 50 i no estem als 60, potser jo també. Sembla que la revista Mundo també estava financiada des d'Alemanya. Tenia finançament alemany, en part? Al principi podia ser, però als anys 50 no. No, als anys 50 no, clar. Als anys 50 no. Fins als anys 45 o 44. Però és que una cosa és quan comencen els anys 40 i una altra cosa és el període que estem parlant ara, que és del 56-59. Sí, sí, sí. Llavors no tenen cap finançament d'Alemanya ni de ningú. No, i el que deien durant la Segona Guerra Mundial no té res a veure... Però eren els mateixos que eren amics abans de Hitler, clar, es que ja se'n sento. No? Aquesta, la revista Camp Mundo, era així. Quan la creen, sí. El cos de redacció ja ho diu. Només hi ha aquell llibre que hi ha. Vull dir, el Carrero Blanco, no? Canvia molt quan sí. Aleix perd la seva... Sí, home, esclar, m'ha tingut que fer la comèdia. Era una manera de subsistir. Bueno, potser alguns no era una comèdia, potser sí. Alguns s'ho creien, no ho sé. Sí, sí, no, però m'han tingut que... Home, esclar, m'han tingut que dissimular, perquè estaven tothom contra ells. O sigui que... Jo vaig a fer un comentari, i vaig a fer un comentari que, mira, normalment no sóc així, però segurament provocador, perquè jo sóc dels enfadats amb la Unió Europea i demano excuses per als elements d'ignorància, perquè no sóc especialista, i tot i que em barallo molt amb el Jürgen, principalment, sobre aquesta. No, jo volia agafar-me, per exemple, per servir, perquè comentaria moltes coses, però m'agafaria en el que estaves comentant tu, i jo, en perill de fer anacronismes, jo ho comparteixo. Vull dir, de fet, hem de tenir molt clar que potser ens han venut una idea que té uns elements que són positius i que són veritat,
però que ens relaciona la idea de la Unió Europea o del concepte d'Europa amb la democratització de post-segona guerra mundial. Però hi havia altres models i altres idees d'Europa, i aquest model d'Europa posterior té elements de trencament, etc., però també té elements de continuïtat. I els feixismes tenen elements de transnacionalisme. Hi ha autors que parlen de transnacionalisme nacionalista i que té un fort component estatalista, que això hi ha una continuïtat de postguerra i fins avui en dia, i quan les coses anaven ben donades, doncs es dissimulava, però ara el cert, i aquí els que manegen estadístiques em poden parlar més que jo, perquè ara jo parlo més d'impressió personal que no pas d'anàlisi d'estadístiques, però la meva experiència personal, per exemple, amb tot el que està passant a Catalunya en aquests moments, quan vaig a Europa, és que hem avançat molt poc en el terreny de la cultura política i de les mentalitats, verbalment potser, però el que et diuen és una mica el tipus, perquè potser teniu la imatge, de com va parlar la professora danesa que donava la resposta al Puigdemont. A mi me l'han donat, però 50.000 persones de països, o sigui, ostres tu, de segons què, no hi parlis, perquè la seguretat és el principal, i ho portaré a l'extrem. Moltes vegades em sembla és principal per davant que els drets fonamentals i els drets de les persones. I a mi, jo això ho tenia molt clar, no només també com a historiadora, hi ha, bueno, ara no em puc enrotllar molt, però hi ha gent que ha escrit sobre el Marc, el Mathauer, sobre el mateix concepte de la Unió Europea i d'Europa, etc. Jo tenia molt clar que era un club d'estats i que els poders tenen uns avantatges i els poders, etc. Però, per exemple, a mi m'ha superat el desengany en el sentit que s'han arribat a manifestar i a fer declaracions de persones de les més rellevants de la Unió Europea que a mi em semblen, o sigui, perdoneu, potser gairebé que hagués preferit la hipocresia. És a dir, almenys jo verbalment hi ha determinades coses que no les dic. I això sí que no el que es fa, o que els estats de la unitat, és que verbalment, d'una manera descarada, s'arribi a pronunciar determinades declaracions que s'han fet, doncs, a veure, jo estic d'acord amb això, millor que Europa, que sense i tal, però estic molt enfadada, o sigui, crec que ha d'haver-hi una resposta que vagi més enllà de dir millor amb que sense. Perdoneu-me, però és que... una altra xerrada, que jutjàvem a Europa, corregeix-me perquè segur que ho dic malament, però que jutjàvem a Europa en funció de les aspiracions, no? Que era... I jo crec que aquí, els catalans, sobretot, ens vam creure aquella cosa de la doble de legitimitat que se'ns va vendre com a doble, semblava com era el 50%, semblava, no? Des del Tractat de Lisboa, no? La legitimitat dels estats i la dels pobles europeus, si tu vols els ciutadans, deixem això de pobles per ciutadans, sent més restrictius. I estem en un moment en què, si bé és cert que la integració en el sentit de supranacionalisme i intergovernamentalisme sempre han sigut existents, ens havíem cregut que l'intergovernamentalisme havia cedit el pas a la integració i ara estem a l'altra banda. Però això, diguéssim, que són com moviments que es van complementant i ara estem en un moment en què l'Europa, jo també ho comparteixo, és una Europa dels estats i en què allò de que la doble legitimitat doncs, bueno, és bastant més formal que no pas una altra cosa. No? Estic d'acord amb tu sobre que aquests moviments doncs, ara estem en aquest punt. I sobre l'altra qüestió, no, és que jo preferiria que no haguessin dit res, no? Suposo que et refereixes a Jean-Claude Juncker, que és el president de la comissió. Clar, la comissió en els seus orígens havia de ser un òrgan supranacional amb persones independents dels governs dels seus estats que no admetessin ordres ni instruccions i que actuessin segons la seva pròpia consciència en funció de l'interès comunitari. Bueno, això és aspiracional, això és el que segurament seria l'ideal, però d'aquí a la realitat és una altra i la comissió és una altra cosa i més segurament ara que reflecteix l'equilibri de poders que hi ha en el Parlament i
per tant, diguéssim, jutgem a la Unió Europea, jutgem a Jean-Claude Juncker, jutgem a la Comissió, jutgem aquestes coses en funció del que ens havíem cregut, segons una retòrica. El que jo t'he dit de la lliure circulació de persones una mica també va per aquí, és a dir, lliure circulació de persones, estem farts de fer servir aquesta expressió i no és lliure circulació de persones, és lliure circulació de ciutadans i d'alguns més sota algunes condicions. Per tant, hi ha com un decalatge entre el discurs o les aspiracions que reflecteixen aquest discurs i la realitat, que és tot una altra. Només un comentari aquí, i és dues coses. Una és, en relació a l'última cosa que has dit, el vocabulari en termes d'integració europea no defineix el que és, mai. Defineix el que ens agradaria que fos. I sempre hem definit tot el tema de temes d'integració europea, sempre un pas cap endavant. Quan la Unió Europea era una unió aduanera, només una unió aduanera, li deien mercat comú. Quan es va a formar el single market, el mercat únic, ja li diem que era una Unió Europea. Quan teníem una zona monetària, li diem Unió Econòmica i Monetària. I quan arriben els problemes, un dels problemes que té el ciutadà és fonamentalment que no es pot defendre perquè no acaba d'entendre exactament què està passant. Per tant, jo sempre he reivindicat des de fa 30 anys que me dedico a això, és que per poder canviar la Unió Europea, cal entendre exactament què és, per saber exactament en quin moment què pot fer la Unió Europea, què no és atribució de la Unió Europea i, per tant, la patada en el culo se l'has de donar a qui se l'has de donar. I això és molt important, però clar, en aquest totum revolutum que tenim, el que acabem fent és el que fa Maricio, és cabellar-se, diu, ah, és que això no podia... És que això és així, i per poder actuar davant d'això, si tu saps que això és així, la teva actuació s'ha d'acomodar. I per tant, has de ser capaç d'aprofitar el que són els espais que tens a la teva disposició. Però si tu creus que això és jauja i creus que et comportaràs com jauja i resulta que no és jauja, el problema no és de jauja, el problema és tu que has cregut que això era jauja. I això forma part de tot el problema. I per això que estem fent aquest llibre. Una de les coses que volem fer amb aquest llibre és poder posar blanc sobre negre què és la Unió Europea, quines són els seus actius i quines són els seus passius. I aquí són deguts els passius i els actius. I si volem més actius, hem de treballar-hi. I si volem reduir els passius, hem de treballar-hi per reduir els passius. Pau. Sobre aquest tema, és molt interessant, evidentment. No em vull extendre, però potser sí dir que quan s'ha fet un intent de Constitució Europea, s'ha enviat un senyal que després... ara es diu clarament, és una unió d'estats. Que és el que sempre ha estat, però també s'ha volgut que fos més. El que ara sabem és que aquest més és un més variable. És a dir, en la mesura en què no és incompatible amb els estats-nació, es fan altres coses. Es fan constitucions, es fan parlaments. En el moment en què hi ha un xoc d'interessos dels estats-nació, tot això es posa al marge. Jo penso que aquesta és la lògica històrica clara en què estem. Per contestar el que és. És estats-nació plus, però el plus és, diguéssim, un plus prescindible. Pel que feies al Regne Unit, el que has dit, Fernando, volia contestar, crec que estic d'acord amb tu. Vull dir, la Unió Europea que tenim ara és com és en gran part pel Regne Unit. I, sobretot, la gran contradicció del Brexit, no del Brexit, sinó del Brexit dur que pretenen els Tories, que en aquests moments dominen el govern de Theresa May, és que estan sortint d'allò que ells van crear. És a dir, no estan marxant de la Unió Europea que van crear els francesos i els alemanys, sinó la que ells, que la Thatcher va crear. I són els adoradors de la Thatcher, perquè són els adoradors de la Thatcher, la tenen com una mena de mite religiós, els que estan dient no podem admetre la soft Brexit, és a dir, quedar-nos dins... Fer com Noruega, més o menys. No podem fer com Noruega. Perquè és l'obsessió, jo penso que és una obsessió, diguéssim, de que el Brexit sigui substancialment un trencament, és el que els motiva, aquesta gent. Però, per desgràcia, per mi el problema no és tant el que pensi el Macron o la Merkel, sinó que en aquests moments el lideratge del Regne Unit és un lideratge nefast. És a dir, realment és un lideratge nefast. S'estan desintegrant, però mentrestant estan arrossegant el país cap a una situació
d'un hard Brexit. El que no està clar és què caurà abans, el hard Brexit, o sigui, aquest govern, o la Unió Europea, o sigui, o la situació en què estem. No? Vull dir, no, això és el que estem esperant a veure, què s'enfonsa abans. Com que els laboristes no marquen terreny gaire bé, s'estan allà esperant que el govern caigui en les seves pròpies contradiccions, però sense una visió alternativa, perquè no hi ha una visió alternativa, no tenim una via de sortida clara. Un petit incís. Per què es va fer la Unió Europea? L'any 14 i 18 va haver-hi una matança horripilant a tota Europa. Alemanya va ser maltractada pel tractat de Versalles. França va guanyar tota la història. Torna a patar la guerra el 39. Alemanya, doncs, estaven contents perquè, clar, havien incorporat els Sudets, havien, en fi, Àustria havia fet l'Àngelus, però llavors la gent que se li havia promès l'any 14-18 a França, sobretot, que aquella guerra ja no tornaria mai més, va caure una gran decepció a França. Veus, hem embolicat amb aquella guerra. Per això, a part de que van guanyar els alemanys a l'ofensiva aquella del maig del 40, la gent, en Petenga, llavors es van rendir pràcticament i van col·laborar perquè veiem que havien perdut. I no tenien ganes de tornar a repetir el del 14-18, que ho van patir la gent del poble, alemany i francès. Aquesta és una de les meves característiques. Ara, amb el que estem a la Unió Europea aquesta, no, hi ha una unió d'estats, però no hi ha un exèrcit, ni hi ha una força. Ningú vol anar a la guerra. Estic segur, a Europa, defensar Europa, ningú ni voldrà anar-hi. Passarà el mateix que després de les guerres mundials. La gent vol pau i tranquil·litat i treballar. I ara hi ha un estat de força. Bueno, hi ha els Estats Units, per un cantó, nosaltres estem sotmesos amb ells per el tractat de l'Atlàntic Nord, hi ha Rússia, hi ha Xina, que són potències fortes, aquí el joc està amb aquestes potències, els altres estem allà mirant ben què passa. En fi, pensem que es va fer la Unió Europea per evitar les guerres aquí. O sigui, això, només vull dir que fer aquest comentari, no és economia tot, la gent, el que deia vosaltres, vol viure tranquil·la i treballar. Res més. Bueno, molt breument, voldria agafar el que deies tu de la percepció de la ciutadania, allò que reben o com veuen els ciutadans mateixos, sigui el país o la Unió Europea. És a dir, si jo parlo d'imatges, voldria parlar precisament d'això, com creixen aquestes imatges, no en el sentit de la llegenda negra d'Espanya, les discussions entre intel·lectuals sobre les imatges dels països, sinó com la percepció ciutadana es mou empíricament. És a dir, la construcció d'imatges no en el sentit de la literatura, sinó viatges, però no oblidem també la migració laboral, els programes Erasmus i tots aquests moviments que comporten, diguem-ne, experiència real d'altres països. Era només aquest, precisament. Hi ha algun comentari addicional? Si no n'hi ha... No, però el Jürgen no cal, el Jürgen no té interès, el Jürgen vol anar-se a casa, el Jürgen, com jo, ja ho hem pactat, el Jürgen i jo, ja ho hem parlat, sí. Escolteu, res, ho deixem aquí. L'única cosa que jo us vull dir és bàsicament que jo crec que puc parlar també per al Josep, nosaltres estem entusiasmats, de debò, estem entusiasmats per treballar amb vosaltres, això per començar, i també estem entusiasmats perquè creiem que podem produir quelcom de bo i que una part molt important d'això també tindrà unes derivades en quant al que és aquesta idea de col·laborar, de començar a col·laborar, de començar a pensar des de disciplines diferents sobre temes comuns. Nosaltres pensem que això pot derivar en sinergies futures que seran molt, molt positives, no només per la universitat, sinó també per nosaltres. I una de les qüestions que més il·lusió ens fa, i ho acabem de comprovar ara, és que hi ha una multiplicitat de sinergies entre tots els papers que heu mencionat aquí, tots ells, la capacitat de poder connectar
totes aquestes qüestions. I la dificultat fonamental, la dificultat fonamental que trobem en aquest llibre serà, d'alguna manera, que tots aquests capítols tinguin una certa homogeneïtat. Una certa homogeneïtat des del llenguatge fins a l'estructura, fins a no sé què. Això formarà part del treball. Nosaltres us demanem una certa complicitat per tal de poder, d'alguna manera, fer un llibre que sigui atractiu. I això és fonamental. El llibre ha de ser atractiu. I ha de ser atractiu perquè tingui valor en si mateix i perquè sigui també atractiu per poder-lo llegir. No només perquè tingui valor, perquè expliqui moltes coses, sinó també perquè estigui ben fet. I aquest és el nostre compromís, és poder treballar amb això i sol·licitarem la vostra complacència, la vostra solidaritat per fer-lo possible. D'acord? Escolteu, gràcies a tots. Jo vull afegir dues cosetes més. Agrair-vos als que us heu quedat fins al final a aquestes hores, de tot cor, és d'agraïment. I de tots els que hem parlat, l'únic que no s'ha emportat un aplaudiment és el Fernando i a mi em sembla que se'l mereix. Sí.